Estats enfeinats, però no hem deixat de llegir. I avui portem un llibre que es diu Escucha. L'autor és Peter Sendi i el... diguem que diu Escucha, una història de l'oído melómano. I bé, és... com aviam se'ls us explica prou bé. Les persones que siguin... que estiguin properes a la filosofia o al món del pensament, aquest llibre els hi serà força fàcil de llegir. Però aquelles persones que no hi estem tan acostumades i que ens movem més amb el, des de, o provenim o ens movem més des del món de la literatura, doncs ens costa una mica més. Peter Sendi fa tota una reflexió, ell comenta, ens explica, o en la introducció, diguem-ne, que s'ha escrit molt sobre música, s'ha escrit molt, o sigui, o sobre teoria o pensament sobre la música i de la influència de la música, s'ha escrit molt sobre compositors, s'ha escrit molt sobre autors, directors, bé, que hi ha hagut un, al voltant de la música s'ha escrit molt, però que en canvi no se n'ha parlat mai des del punt de vista de l'oïdor, d'aquell que escolta. I ell, en aquest llibre, enceta doncs, tota una sèrie de preguntes, no les tanca, però que sí que obre un camí cap a aquest itinerari, que és des del punt de vista de qui escolta, com s'escolta, de quina manera escoltem, les noves tecnologies, la influència de les noves tecnologies, que per exemple hi ha una cosa molt, molt curiosa que potser no hi hem caigut i en canvi ell hi pensa, que diu que un DJ és més aviat un bon escoltador de música que un músic. Però no jutja ni prejutja, sinó que vull dir, ell ho constata i quan t'ho diu penses, doncs mira, això és veritat, no? També hi ha altres coses que els que som aficionats a la música, que ho tenim com... escoltem música habitualment i que ens agrada molt, i que, però que a vegades no, doncs no hi hem pensat i que quan ell ens ho fa evident, diu, és veritat, no? Jo no els recomano vivament amb el sentit de que ja, jo crec que per aquest llibre calen dues premisses. Una, ens ha d'agradar la música, però ens ha d'agradar no solament com a taló de fons. I no importa tampoc que sigui música clàssica, ell parteix de la música clàssica, però vull dir, tampoc no cal que sigui la música clàssica, sinó que el que cal és l'acostament cap a la música. Si realment la música ens importa, ens pot importar qualsevol tipus de música, però vull dir, no com a taló de fons, sinó com una cosa que personalment necessitem pel nostre intel·lecte o pel nostre funcionament. Jo crec que és una de les premisses, que ens agradi la música, i l'altra premissa per poder gaudir bé d'aquest llibre és el que he dit al principi. Estar molt acostumats a viure, a llegir doncs, filosofia o llibres que freguin la filosofia, perquè aquest llibre va per aquest camí. No obstant, no és difícil tampoc. El que passa que, clar, si busquem respostes concretes, aquest llibre no les dona. Però sí que, en canvi, enceta això que els he dit, no? Enceta preguntes que poden ser força interessants per seguir un camí futurs... Perquè hi hagi una ampliació d'aquest tema, no? Vull dir, que no quedi aquí en aquestes preguntes de Peter Sendi, sinó que això es pugui ampliar. El pròleg també està molt bé, és de Jean-Luc Nancy, està realment molt bé. I bé, perquè es facin una mica la idea dels de, una mica com està distribuït, diu Derechos de autor, derechos del oyente, o sigui, el del que escolta, el plagio i el deber de la veracidad. Fa tota una reflexió, això és molt interessant,
perquè fa també tota una reflexió sobre els arranjaments. Allò que arranjaments, però que no tenen per què ser arranjaments de música moderna, sinó aquells autors, com per exemple Liszt, que va fer una reducció, diguem-ne, que va fer una traducció, o sigui, no em surt la paraula, una transcripció. Va fer una transcripció per a piano de les 9 sinfonies de Beethoven, o sigui, una a una va agafar les 9 sinfonies de Beethoven i les va transcriure per piano. Clar, això, dir que és un arreglista, doncs pot semblar una mica fort, no? Perquè dius, Liszt un arreglista, però clar, des del punt de vista que ens ho diu l'autor, és un arreglista. I bé, doncs el llibre té coses, apartats molt curiosos, no? Com per exemple, doncs diu, arreglo, traducció i crítica, desde que hay obres, funciones del arreglo, el original suficiente, vull dir, però sempre des del punt de vista de l'oient i a partir d'una certa de la filosofia, diguem-ne, no? De la filosofia com a matèria. Però bé, és molt interessant. La veritat és que si tenim prou... És per seure, ja els dic, que si els aquells que provenim de la literatura, doncs ens hem de seure una mica més i assaborir totes les paraules i poder cotxar allò que ens diuen, perquè ja saben que la filosofia té tot un llenguatge propi, un llenguatge conceptual, que a vegades ens costa arribar-hi, o almenys aquí ens costa arribar una mica. I bé, a partir d'aquestes dues premisses que els faig, doncs jo he disfrutat molt llegint-lo, la veritat, perquè m'ha fet veure coses que potser doncs, no... O a canviar uns conceptes. Vull dir que a vegades doncs, ens limitem, vull dir, tenim els conceptes tan rígids que no se'ns acudeix que puguin estar aquests conceptes una mica més ampliats. Bé, jo els he dit el que em sembla que és més rellevant, i a partir d'aquí, aquesta vegada ni el recomano ni no el recomano. Vostès mateixos. I bé, doncs, sí, direm el nom del traductor perquè sempre se'ns oblida i no hauríem de fer-ho perquè està ben traduït. El traductor és José María Pinto. I bé, si no estan segurs de que els agradarà i així, provin de trobar-lo a la biblioteca. Sempre els dic el mateix, perquè bueno, és una bona manera. I si després d'això, doncs, que no crec que hagi estat gaire convincent, però bueno, si després d'això vostès consideren que el llibre els agradarà, evidentment doncs el compren i ja està. Hi ha una conferència de Peter Shandy al Collège de France, que evidentment és en francès, que si després doncs, en el moment de pujar això en el blog puc trobar la conferència, també es la penjaré. És sobre música també, i en aquest cas no parla tampoc de música clàssica, parla de, en aquesta conferència parla de una cançó que és conegudíssima, que és Parole, Parole, i a través d'aquí fa tota una dissertació. L'inconvenient és que és en francès i a vegades pot haver-hi paraules que se'ns escapin, o els que ja hagin entrat directament en l'anglès, doncs evidentment els serà més difícil, però la conferència és molt interessant i potser val la pena doncs, posar aquell traductor tan dolent del YouTube, vull dir que se'ns menja les paraules, però bueno, és una bona manera. I bé, com sempre, fins aviat.